Després de 3 empats, el Rapitenca buscarà la primera victòria a la Lliga Elit en el partit que disputarà al Camp de l'Horta este dissabte a les 6:30. El rival dels del Montsià és quart amb 5 punts, 2 més que els del Fontrollo, que són novens amb 3. El tècnic de la Rapitenca explica que és un partit difícil, però mostra la satisfacció perquè el club, després de les lesions de Fabio Osorio i de Dani Morales, ha incorporat al davanter Hugo Toivonen i el defensa Àlex Forés, que torna per ajudar l'equip abans de marxar a l'estranger. Bueno, pues serà un partit difícil, a un camp d'un equip històric del futbol català, i sobretot pues, bueno, nosaltres contents i animats després de la remuntada d'esta setmana, del partit que es va fer, i a partir d'aquí pues, bueno, també contents de com ha reaccionat també el club ràpidament fitxant per les dues lesions que teníem de gravetat, com era la de Osorio i la de Dani, i han pogut incorporar a Hugo Toivonen i a Àlex Forés, i la veritat que esperem ja que esta setmana puguem debutar i que puguem sumar, i ja dic, la intenció nostra és poder sumar els primers 3 punts, tot i que sabem la dificultat de l'equip, del rival i del camp. La propera setmana la Rapitenca rebrà el Valls a la Devesa.